Hola, soc Marcel Fradera i això és Fradera TV. Comencem! Els presos polítics fan una crida per votar el 14 de febrer per l'amnistia i el retorn dels exiliats. Connectem en directe a Fora a l'Exterior a Barcelona. Marcel Fradera, bona tarda. Doncs sí, per primera vegada els 9 líders sobiranistes s'han trobat en un acte per reclamar l'amnistia i el retorn dels exiliats. Demanen que el 14 de febrer votin això, l'amnistia i el retorn dels exiliats. És la primera vegada després del judici i del procés que se'ls veu tots junts, els 9, fent un acte. Moltes gràcies, Marcel Fradera, des de Barcelona. Ara continuem parlant sobre les eleccions, però parlarem sobre els vots. Aquesta vegada ha sigut la vegada que Correus ha obtingut més sol·licituds per votar a través de correus a les eleccions del 14F. Sortirem a l'exterior també perquè ens ho expliquin amb més profunditat. Bé, doncs sí, la demanda de vot per correu creix un 108% des de les últimes eleccions del 2017. Aquest any, degut a la Covid-19, hi ha hagut encara més gent que ha demanat el vot per correu. Marcel Fradera, Fradera TV, Barcelona. Companys, em sembla que ens toca fer la tercera ara? Sí! Vale, d'acord. Doncs, perdoneu, està en directe? Perdoneu. Bé, l'escriptor Lluís Prats guanya el Premi Carlemany del 2021. Connectem en directe cap a Barcelona perquè ens expliquin des de la seu d'Òmnium Cultural, que expliquin com ha sigut això de que l'escriptor Lluís Prats hagi guanyat aquest premi. Vaja, Marcel, doncs sembla que t'han enganxat mirant el guió. No passa res, això ens pot passar a tots, però jo només aviso que podria sortir a l'APM. Bueno, doncs Òmnium Cultural ha entregat el guardó del Premi Carlemany 2021 a Lluís Prats, amb la història d'un noi i d'una elefanta. Marcel Fradera, Fradera TV, Barcelona. Troben viu un home després del seu propi funeral a Portugal. Això ha passat perquè Portugal aquests dies ja està veient un caos sanitari per la Covid-19 i van enterrar a un senyor perquè els sanitaris es pensaven que ja s'havia mort, però al cap d'uns dies el van veure pels carrers passejant. Bé, doncs sí, un home de Santa Maria de Feira de 92 anys l'han trobat passejant pel carrer uns dies després de que hagin fet el seu funeral. Santa Maria de Feira és un dels municipis de Portugal que està patint més per la Covid-19. Marcel Fradera, Fradera TV, Portugal. Nosaltres avui ho deixem aquí i esperem que us hagi agradat moltíssim aquest vídeo. Ens veiem al pròxim vídeo. Una abraçada ben forta, que vagi bé. Adéu.